La resposta seria en evolució. Estem en evolució de l'accessibilitat dels ciutadans a l'administració pública, estem immersos en canvis molt profunds en el que és la pròpia organització de les administracions públiques, provocats per uns canvis socials molt dinàmics que venen ja de 15 a 20 anys enrere i amb la revolució tecnològica, la revolució digital. Això fa que l'administració pública s'estigui adaptant a aquesta nova societat, estigui donant respostes, i això evidentment s'ha de fer a través de la tecnologia, no hi ha altra. La comunicació entre grans administracions i grans poblacions de desenes o centenars de milers de persones s'ha de produir a través de la tecnologia i la digitalització. Tant la comunicació a nivell de contingut polític, podríem dir, opinions dels ciutadans, el que sigui, com des d'un punt de vista de tramitació. Això requereix que l'administració tingui en compte tots els col·lectius socials, tant els ciutadans associats, per exemple, com els no associats, com els que tenen facilitat en l'ús de la tecnologia, com els que no. Hi ha un factor generacional important aquí també, no és el mateix generacions que no han nascut en un entorn digital que les que sí que ho estan fent ara, i requereix evidentment també una atenció a l'accessibilitat en sentit estricte de persones amb necessitats especials o discapacitat.